Senyories, bon dia. Gràcies, senyor president. Bon dia també a les dones valentes que no volen ser víctimes, que volen ser protagonismes d'un futur de veritat i reparació. I esta legislatura acaba com comença, com començar. 4 anys perduts. I miren, 4 anys després jo seguís sense entendre per què se riuen en temes com estos. De què se'n riuen en temes com estos? No els entenc. Quan estan en la seva banca, riguent-se, fent acudits, menejant-se i faltant el respecte a un tema tan seriós com este. Després tenen vostès la pell molt fina, però ausaes que el seu comportament és dolorós. I sí, senyora García, és un tema polític, profundament polític. I és preguntar-se per què la política no està al costat de les víctimes. Per què la política no serveix per a la veritat. Clar que és polític. El que passa és que vostès això no ho entenen. Perquè vostès només entenen el partidisme. No entenen la política. Però per què la política se situa no al costat de la víctima, no al costat de la reparació, no al costat del dolor, sinó que se situa tapant determinats interessos, tapant determinats cognoms, determinades famílies ben pensants i benestants que estan darrere de tot això. Això és el que n'hi ha en el fons d'això. Senyora García, això no se destapa perquè s'està protegint. Sí, senyora, determinades estructures que no són dignes de dir-se Església Catòlica, determinades estructures i persones que no són dignes de dir-se Església Catòlica i determinats cognoms il·lustres de la societat valenciana que estan darrere de les trames de robatori de xiquets. Clar que sí. Clar que és política i té que veure en la dictadura i té que veure de com se va eixir de la dictadura. Clar que és política, és més polític que res. I efectivament, així aprovarem per unanimitat una resolució. Però això no és prou, senyora García. I no se pot tolerar. Me dirigisca a vostè perquè vostè ha dit així unes coses que jo simplement estic rebatent. Estic rebatent. Perquè efectivament un acord incomplit, vostè té el reglament després que pot fer ús d'ell, un acord incomplit perquè vostè se va voler fer la foto i no volien quedar mal, i això és un exercici d'hipocresia, fer-se la foto en les víctimes, això sí que és partidisme, i després deixar en un calaix la resolució aprovada per unanimitat en aquestes Corts, on tots havíem cedit. I no fer res, i la comissió interdepartamental passa un any fins que se reunís. I per a què? Què han fet en tot el 2014? 2 reunions de la Conselleria de Sanitat amb les associacions i una de la comissió. Punto pelota. I així no passa el temps, i el temps és enemic d'este tema. I vostè ho sap, vostès ho saben que el temps és enemic, perquè desapareixen proves, desapareix memòria, desapareixen persones. I això és el que vostès estan jugant a guanyar temps per a tapar els interessos inconfessables d'alguns molt propers al poder, perquè sempre han estat propers al poder. Temps perdut, que ja és roïn perdre el temps en general, però fer-li-ho a perdre a les persones que fa 30 anys els van robar els seus fills és senzillament cruel, senyories. Això és cruel. Eixes persones no tenen ni un minut que perdre, perquè el temps és precisament el que els han robat. Els han robat els fills, els han robat el temps i els han robat les vides. Cada dia, cada aniversari, cada minut, cada sant, cada festa, cada comunió, cada bateig, és un dolor perquè no estan amb els seus éssers estimats, amb els seus fills, filles, germans, germanes, pares i mares si encara existeixen biològics. Cada minut és un dolor, és un record, és una frustració i és un temor no veure-los mai més. Això és en el que vostès estan jugant. Eixa és la crueltat que jo crec que un poder polític no es pot permetre. Per això és política i la política se té que situar del costat del més feble, del costat de la veritat, del costat de la democràcia, del costat de la reparació, del costat de la justícia, del costat de les víctimes. Ahir és on s'ha de situar la política. Per això, senyora Salazar, moltes gràcies per aquesta iniciativa. N'hi ha temps per a fer-ho.
si no en esta, en la següent legislatura, no estaria mal un símbol que rearmara democràticament la nostra societat. I gràcies, senyora Salazar, per recordar-nos que l'únic plor que volem sentir és el plor dels xiquets quan naixen. Moltes gràcies. Gràcies.